Vols que València siga una ciutat mediterrània sostenible? Participa el 30 de novembre, des de les 9 del matí, en la jornada sobre economia que organitza la Universitat de València, la Regidoria de Desenvolupament Econòmic de l'Ajuntament de València i la Fundació Universitat i Empresa. Inscripció gratuïta. T'esperem en Adeit, plaça de la Mare de Déu de la Pau 3. Més informació a projecció.uv.es. L'Ajuntament de València, a través de la Regidoria d'Acció Cultural, convida a tota la ciutadania a la primera edició del Festival Internacional de Circ Contorsions. Del 5 al 8 d'abril, la plaça de l'Ajuntament es convertirà en una carpa oberta on gaudir d'espectacles de circ per a tots els públics. I a més, espectacles als teatres municipals i una gran carpa a l'Esplanada de Vivers. Tota la programació en festivalcontorsions.com. Eureka! El Centre del Carme reinventa el grafiti. El duo Pichiavo, autors de la falla municipal d'enguany, ens conviden a una immersió en el món del grafiti traslladant el carrer al museu. No et perdes aquesta exposició en el Centre del Carme Cultura Contemporània. Agitació cultural al cor de València. Consorci de Museus. Generalitat. Torna a València la festa anual de les arts escèniques. Festival Internacional tercera setmana. Teatre, circ, dansa, música, arts de carrer. Del 8 al 18 de juny. València, Castelló, Alacant. Tota la informació i venda d'entrades en www.tercerasetmana.com. T'agrada la gastronomia? Vols tastar el plat típic de l'Albufera? El Port de Catarroja acull enguany la 47a edició del concurs internacional d'Allipebre. 150 participants competiran per elaborar este plat fet amb anguiles i creïlles. Dissabte 23 de setembre a les 11 hores al Port de Catarroja. Catarroja, bressol de l'Allipebre. Com lluitem contra el canvi climàtic? La investigadora en ecologia social Yayo Herrero, l'ambientòleg Andreu Escrivà i l'alcalde de València, Joan Ribó, debaten sobre el canvi climàtic i les mesures per a fer-li front. Trobades i converses amb iniciativa. Dimecres 13 de desembre a les 19 hores al Col·legi Major Rector Pesset. Vos esperem. Mel, pol·len, torrons, cosmètics, salut natural? Vine a Fibamel, la fira valenciana de la mel. Del 8 al 10 de novembre a Montroi. Fibamel, la fira més dolça de la comunitat valenciana. Col·labora València Turisme i Turisme Comunitat Valenciana. Decidim València. A l'Ajuntament ja tenim les propostes que la gent ha triat perquè l'any que ve invertim 7 milions d'euros. Ara, l'última paraula la tens tu. Entra a la web decidimvlc.valencia.es i digues quines són les obres que vols per al teu barri. Vota. El 28 de febrer acaba el termini. Tu decidixes. Regidoria de Participació. Ajuntament de València.